Chiquito, encara estàs acabant d'escriure el guió o què? No, estic ordenant les músiques. Ah, molt. No, No, tinc l'autorització de tots ja, Vaya final de vídeo. Ara a continuació llegirem el manifest per commemorar el segon aniversari de l'associació, celebrar la victòria de la nostra lluita. Quan vam aparèixer, molts pensaven que tot el que defensàvem nosaltres, la gent que vam fundar SOS, els que s'han afegit pel camí i tota la població que ens ha donat suport una i altra vegada, dedicats la seva butxaca per la nostra lluita, aquells que no miren més enllà dels seus interessos particulars, les nostres masies i la nostra identitat. Sí a la valoració total dels recursos dels que ja disposem i els nostres recursos genuïns. Diem sí a moltes coses. Intentem ser sempre positius i proposar alternatives de maduresa per un futur millor per Lloret. I avui també us volem proposar un gran sí a tots, un sí a la diversió. Pallassos lloretencs Paquito Moreno i Albert Montaner, que ha estat un plaer de tenir artistes com ells entre nosaltres. Buenas tardes. Un momento y ya empiezo. Los que se están acercando, por favor, a la tira que se está Acérquese porque hasta que no tengamos 200 personas no arrancamos,
Un aplauso para él. ¿Cómo te llamas, guapo? Pablito, date la vuelta. Saluda. Saluda. Pablito, ¿de dónde eres? Ahora, amigos, la parte final se me olvidaba. Yo de mientras, con mi otro sombrero, voy pasando por aquí. Saps que ha vingut aquí la teva filla mitjana i que no aneu a casa. No t'estic gravant a tu, eh? Que això és algo inútil. Una